No tinc res a dir jo, no... És el que està fent pinya amb una castellera de la colla rival. Què passa, que no tinc dret a viure jo? Jo vull la meva vida! Se l'ha dit per Sant Fèlix i per Sant Úrsula. Voleu que faci llenya amb vosaltres? Deixeu-me! Destructores! Que sou destructores! És el primer cop que jugueu a la botifarra? Jo sí. Jo també. Us penso polir. Que fa molt de temps que hi jugues. Ah, no, el primer. Està ben formada la pinya, I tant que estava informada. Mira com trontolla. Va, ferms! Molt ferms aquí. Va, que ja el tenim, Ja només queda... No, el tanga! Què tanga, l'enxaneta? Però per ser on mires, tu? El tercer, aquella noia que m'està fent aixecar el pilar. No, però és que jo sóc un venedor comercial de cultura popular, Miri, venc col·leccions de llibrets de quaderns de plecs. Oh, però especialment no en volem d'això. No m'ho crec. Ah, no? Que no ha vist el rètol. Quin rètol? Merda. Aquest és un missatge adreçat a tots aquells que es preparen per viure la festa de Tots Sants. No volem estendre el pànic. Sí, volem estendre el pànic. Doncs sí que volem estendre el pànic. Per això us hem de dir que... Tenim la carbassa de Halloween. Sí, tenim la carbassa de Halloween. Sí. Què? Per què la carbassa? Per si no és tradicional la carbassa de Halloween. Recordem que no ha estat proclamada pubilla de Catalunya i, per tant, segurament en aquests moments deu estar molt trista. Nosaltres, amb tot el carinyo del món, li farem unes preguntes per veure com es copsa en aquests moments. Com estàs? Com estàs? No, sisplau, no, deixa-la estar. No, està molt afectada. Volem saber en aquests moments tan tristos com... No la veieu. Amb tot el carinyo. Ets una fracassada ja, del tot. Irene, atenció a pregunta. Per quina lletra comença la paraula casteller? A, la B. B, la C. C, la A. D, la D. Per quina lletra comença, Sergi? Aquesta, senyor Cano Sobera, molt fàcil. La C. Dius la resposta C, o sigui que comença per la lletra A? No, o sigui, comença per... The nominators are... Els nominats són... Bergals Patum. La Patum de Berga. Sergi, és un moment molt important perquè tot depèn del tret, no? Sí, i en aquests moments ja està a punt d'efectuar aquesta canonada. Atenció, aquí ve el tret i... Fot! Una mena magistral, acaba de disparar el trabucaire! Un tret que donem fe que s'ha sentit des d'aquí. De fet, és l'últim que hem pogut sentir des d'aquí, perquè jo ara mateix no sento res des d'aquí. The Golden I Espardenyes atenció, goes to... l'espardenya d'or és per... Obre el sobre, qui serà? The Particular Party of La March Brothers festa of del camarot Llaés. dels germans Marcs de Llaés. El premi ha estat per aquesta festa. Entra ara mateix, aquí el podem veure, Quim Rutllant, un dels actors que hi